El Mallorca del Xavi Ferrer s'ha tornat a despertar avui, sent el coer de la categoria. Una situació, però, que sembla que no preocupa en excés el tècnic. Més seriós es posa a l'hora de planificar l'entrenament. Aquí escolta ben atent les indicacions d'Alfonso Pérez. Primer entrenament després de l'empat 1 contra l'Oviedo. Així que no seria estrany que el Xavi i Abeldaño hagin comentat la jugada que li va costar la victòria al conjunt vermell. Diumenge que ve hi haurà canvis a l'11 del Mallorca. Timon Bellenreuther és en la selecció alemanya sub-21 i previsiblement no arribarà a temps per jugar contra la Llagostera. Així que 5 jornades després, Cabrero recuperarà la titularitat. Mal de cap afegit és la lesió de Brandon Thomas al genoll dret. El davanter mallorquí du 3 partits sense jugar i avui s'ha tornat a entrenar al marge dels seus companys. Si no recupera temps, el Mallorca s'haurà d'encomanar un altre futbolista per intentar posar remei a la sequera golejadora de l'equip. Les estadístiques ho diuen tot, 3 dianes en 7 partits. L'equip menys golejador de segona. S'hi ha de posar remei i avui els jugadors han intentat afinar la punteria. Alguns, per cert, amb més encert que d'altres. Luis Felipe no ha tingut sort en aquesta rematada, ni tampoc en una altra jugada que ha acabat així, amb el brasiler estès en terra. Això sí, el futbolista no ha tardat gaire en recuperar-se. El Xavi i el Mallorca encara li queda molta feina per fer.